Pirineus. I mentrestant a l'univers, a la constel·lació del Drac d'Aram, les estrelles fan vaga i no brillen. És un mort tancat de sulfat i sobretot seré el nou Califado. Vine cap aquí, vine, química! Dolça química! El seu destí, que era Tímia, el de les fonts, el cap del cònsol Viruptus. No, és l'àstic. No, això no, elàstics. Per què? Combinarem, tenim per exemple aquí, efectivament, aquí tenim el nitrat de besadari i aquí posarem tots aquests estris per... No. Ja saps qui sóc. Sóc el calabruix que glaça el torrent. Sóc la selva, el bosc i la pineda. Sóc un feix de llum vermella que viatja a través del temps buscant l'origen de l'univers. Sóc un follet petit que busca llenya de nit per il·luminar la cova de l'oblit. Sóc el flautista de Melilla, els músics de Bremen, l'escriptor sense ambrosia. Aquest sóc jo. Cornet, drink, daus! Druides contrariats, collint... ¿Por qué miráis al cielo? Hablo desde el más allá. Pronto, sobrevolaré los 5 continentes montada en una nube de niebla y fuego. Sembraré la tierra de epidemias. Convertiré los vergeles en desiertos i els mares en ceniza. Tronos. Ja fer aquestes comparacions. I la ciència? Mi! Federico, miris on miris, tu sempre veus. Miris on miris, veus, bons i miris.